Companyes i companys, bona nit. Agrair, com no pot ser d'altra manera, als organitzadors de l'acte que ens hagueu convidat i portar-vos la salutació en nom de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. És important, crec, fer un acte com aquest. És important reivindicar la memòria pública de la història. És un element de justícia social, també de justícia personal, perquè reafirma les voluntats d'aquells que van lluitar per convertir i per construir l'actual present. Quan volem i quan ens orientem a construir futurs, hem de saber que els futurs els construïm movent-nos en el present, lluitant en el present, però difícilment podem entendre el present si no fem la justícia històrica i personal amb les voluntats que van ajudar a construir aquest present amb les lluites del passat. Per això, avui, el que vull és no només agrair l'acte, no només posar en valor que nosaltres hi érem, perquè no es tracta de reivindicar-nos que hi érem a l'any 76. Ja ho ha dit el Miquel, hi érem nosaltres i hi érem molts més. El que vull és reivindicar el protagonisme del moviment obrer aquell any 1976 i en aquella diada de 1976. A l'any 1976 el règim no havia mort. El dictador franquista havia mort, sí, certament al llit, el novembre del 75. Però el règim dictatorial feixista encara era ben viu. I l'any 1976, si es va poder fer aquesta diada aquí a Sant Boi, va ser perquè l'any 1976 va ser l'any on van haver-hi més lluites obreres i socials a Catalunya. El conjunt de conflictes, de mobilitzacions, manifestacions, el nombre d'hores de vaga perdudes a Catalunya a l'any 1976 van ser més que totes les hores de vaga realitzades qualsevol dels anys anteriors en el conjunt de tota Espanya. Era aquella força la que va permetre ocupar aquests espais de llibertat com que ens tinguessin que permetre reunir-nos aquí a Sant Boi. No volien, ho vàrem aconseguir i ho vàrem imposar. Per això vull reivindicar el protagonisme del moviment obrer, d'aquell moviment obrer que va entendre que la lluita pels drets laborals i pels drets socials tenia un component polític. Aquell moviment obrer que estava compromès en fer també de Catalunya un sol poble. Aquell moviment obrer que entenia que qualsevol conflicte laboral, que qualsevol conflicte social, amb una existència de manca de llibertats, acabava sent simplement un conflicte polític, que ho resolia només, malauradament, la repressió i la persecució, la presó i, moltes vegades, fins i tot, la mort. Calien llibertats. Calien llibertats per poder construir drets, per poder construir un país al servei de la gent treballadora. I això crec que val la pena tenir-ho ben present, perquè és allò el que ens explica també aquell 11 de setembre de 1976. Explica aquell 11 de setembre de 1976 i també explica que el moviment obrer va ser transcendental per la caiguda definitiva del règim dictatorial feixista. I és possible que avui no ens agradi on estem. I és cert, avui no ens agrada on estem. Però també no podem recordar que el 1976 estàvem, en alguns casos, pitjor. Comissions Obreres, el 1976, el mes de juliol, va tenir que fer el seu congrés encara en la clandestinitat. Altres el van poder fer legal. Comissions Obreres el va tenir que fer en clandestinitat perquè no van voler que ens poguéssim reunir en plena llibertat i en plena legalitat. I vam poder reunir a Catalunya, perquè precisament a Catalunya la mateixa força de la lluita obrera i del compromís obrer permetia fer en millors condicions de seguretat una reunió clandestina de 600 persones. I ho vàrem fer. Però recordem, en aquells moments no hi havia llibertats. Avui tenim encara llibertats febles, en recessió, però que les hem d'aprofitar precisament per donar un salt endavant. Quan el 1964 es reuneix la coordinadora de les comissions obreres en aquell moment, en aquell acte que li diem fundacional de les comissions obreres, el que estem és, d'alguna manera, intentant estirar del fil del moviment obrer previ a la guerra civil que el franquisme va voler reprimir. Perquè el franquisme va tenir clar a Catalunya
que el focus de atención, el focus de la represión era el potent moviment obrer català y era el catalanismo político. Y estas van ser las dos fites en las cuales el franquismo es va situar en toda la seva repressió. Calia recuperar el fil histórico del moviment obrer, calia recuperar la herencia del Peiró, la herencia del Seguí, y en aquel acta fundacional es recupera y se estira y es reconstruye un moviment obrer encara en clandestinidad. Un moviment obrer que el 1967 es reuneix també per formar el que és la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. I no és val a dir que l'any 1967 un sindicat, una organització sindical, s'autonomeni Comissió Obrera Nacional de Catalunya. En un moment on això no era fàcil, ni fer-ho ni convèncer. I no era fàcil perquè Catalunya en aquells moments era una població tan diversa com ara, però era una població on el 50%, perdó, on el 25% de la seva població havia arribat en aquells darrers 25 anys. I el moviment obrer estava compromès precisament en fer que el moviment obrer fos també una eina de cohesió social, en evitar que el moviment obrer fos un element que pogués situar divisions, fragmentacions en la pròpia classe treballadora. I allò que l'any 1967 ho teníem clar, aquella idea de que Catalunya és un sol poble, aquella idea que el sindicat ha de ser nacional i de classe, aquella és una idea d'integració social que avui l'hem de mantenir viva, perquè avui encara hi ha alguns que voldrien que treballadors es confrontessin amb treballadors. I si no veiem el que passa a altres indrets d'Europa, on creixen els sentiments racistes i xenòfobs i volen enfrontar treballadors i treballadors davant de l'escassedat de drets. Per tant, hem de reivindicar també el compromís del 67 amb la integració social, amb la cohesió social, amb la no fragmentació de la classe treballadora, i l'hem de seguir apostant i tirant endavant. En qualsevol cas, avui estem certament en un context diferent. En un context diferent al del 1976. Han canviat moltes coses, però no han canviat la voluntat de construir aquella Catalunya social, aquella Catalunya que doni respostes en termes d'integració social al conjunt d'homes i dones que viuen i treballen a Catalunya. El compromís sindical del conjunt del moviment sindical crec que és clar, i és la voluntat de construir aquesta Catalunya social que ens permeti viure amb major llibertat i amb major igualtat, en un context diferent del de 1976, però un context on la classe treballadora avui estem patint les conseqüències d'un procés de concentració de poder global que qüestiona la democràcia i anul·la la sobirania local. És en aquest context que el moviment sindical ha de reafirmar la seva voluntat unitària i la seva voluntat de treballar per la cohesió social i per ser un sindicat nacional que agrupi el conjunt de catalans i catalanes amb independència del seu origen i amb independència de la seva posició política. Però també un moviment sindical compromès amb la lluita internacionalista, que entengui que avui la vaga general que van fer 180 milions d'homes i dones a la Índia és la mateixa lluita dels treballadors de Fuenlabrada, de Coca-Cola, és la mateixa lluita contra o per les llibertats sindicals a l'Equador, a Colòmbia i a Guatemala, i és la mateixa lluita dels docents de la Generalitat de Catalunya quan reclamen més plantilles i substitucions el mateix dia. És la mateixa lluita que vol lluitar pel treball digne i que vol acabar amb l'hegemonia neoliberal. Avui ens confrontem amb un estat que està instal·lat en una política autoritària, antisocial i recentralitzadora. I aquest avui és el principal impediment per construir aquest futur de la Catalunya social. Per això hem de mantenir la màxima unitat social política per trencar aquesta hegemonia. L'actual crisi democràtica només la podem vèncer amb democràcia. Per això el compromís amb l'exercici del dret a decidir és important. L'actual procés de reafirmació sobirana s'ha de defensar amb consens i amb aliances que facin possible i efectiu el lliure exercici del dret a decidir, que ens permeti materialitzar la profunda aspiració de construir un país més just, on viure i treballar amb drets sigui possible. Companys i companyes, salut i bon treball, visca Catalunya!